Mira, acá. No. Vinga, va, som-hi! Hòstia puta. Anem bé, anem bé. Collons. Hòstia puta. Fallem-lo. I aquell no ha pitat res. Ho ha pitat aquest. No porta la mascareta. No. De què, No, ja havia trepitjat, Havia trepitjat ja. A dins. És que havia trepitjat a dins, ja, almenys amb el peu dret sí, amb l'esquerra no ho sé. Crec que no.
si no l'ha tocat, no? Però si no ha tocat res. És la segona falta, no? No, la primera. No, bueno, No, la primera, la dos d'equip, de quart, del quart. És igual. No. No. no, falta aquí no. Del teu, no? No, no. No, el tiro picat, no. A l'11 o... Sí, a l'11, el Marc, no. Ha marcat un 1. Sí, Ha marcat així, no? No sé. Bueno. el Joel, El Joan? Sí? No sé. Sí? Vale. Pues no ho hagués dit mai, eh? Ens està costant fer punts, eh? Una, sí, el Joel. ¡Vamos, vamos! Ven, va, Sami, Sami. Sí, sí, ja té barba, ja. Ja té barba, aquell nano. Hola. Hola, Mónica. Buenas. Hola. Eso se lo dirás a todas, ¿no? ¡Venga! Bueno, sí. Va! No, el que tenen els que són bastant alts tots, no? Està fos aquest, vale. Bueno, els tirons a Rosaro que també en xufa.
Falta! No, i tant. Va. Defensa, vamos, brazos, brazos. Arriba, arriba, los brazos. Falta! No. Com podem perdre els atacs? És que perdem... Escolta, aquí! Sí, jo crec que això no ho era, no? No sé. Però hauríem d'apretar, em sembla que ara hi ha un equip més. Potser... Falta! No era entrada, no. Ha tocat pilota, eh? Le da. Esto le da, ¿no? Bueno, ara ja estem tots en monos. ¡Grande! ¡Vamos! ¡Va, voy a hacer allá! ¡Va! ¡Apretem, apretem! Quieto, quieto. Vale. No. Juga, tranquilo. Ve. Què pita de veure? Està parat. S'ha mort un.
És muy el 6, és muy el 6. El 6 ha ficat 10 triples, bueno, no pot ser tants, perquè deben ser un cada dos partits. És que no tires molt de triple, ja. Ja ho veus, no? Falta! Oh! Mira. Alemanya que era pel roja, no sé si és veritat, ja ho va dir perquè es va sentir descoberta. Diuen, no? Exacte. No va. Vamos. Hòstia, Julio, és que l'estan avisant cada vegada, se surt de la ratlla. I amb l'espereta? L'entrenador, com a Barça, el futbol pot anar gent. Sí? Ah, vale. D'aquí. Hòstia puta. Bé, Luca, bé. Tu reparte. Venga, va. Defensa, por delante. Prendre passes. Aquí ja estava fora. No. Seguim. Rebote.
Comencem a despegar ja. Molt bé, Luca! Antiesportiva. Sí, sí. Ara, Carles, justa, no? Justa, no? Ja. Hola. Hola, bon dia. Hola, bon dia. No, millor que surtis tu a la càmera que no el Xavi. Tu sí, No grava res. tu sí, Xavi, tu sempre. Ho fa veure, Tu sempre molestes, vull dir. No tot tu. No, que no. Va. Bé. Mira el tall. Ui! Va. Qui li ha picat? El Lucas, suposo, no? Sí. El Lucas, no? Una segona. Go. Gol. No. El 47%. No, aquest tot no. El tir lliure, bueno, algun no ha fet. Què? Falta! Bé. Ui, si li ha fotut el braç fins a... Quantes en porta? Falta, també? No? A la defensa, Sabadell, va. Llavors que són 2 tirs o 3? Dos o tres. Clar, perquè no li han fet en el... Tres. No li han fet en el mil. Ah, li han fet la falta en el Miki? Ah, pensava que li havien fet amb un dels dins. Vale. Oh!
Va, Miqui, no hi ha rebot. Eh? No. Està fotent bé avui el partit al Nil, eh? No va, no va. Ve. ¡Vamos! ¡Ay! Ui! Va, ya que viene la tamba. Pare, no sé. Ai, la Marina hi és o no? No l'he vist. Va venir ahir al Sales o no? No, i no hi ve ningú. Ve. Cap allà. No. No, home, si l'ha tolerat amb el peu. Déu meu. Sí, ara no, golista. Vinga, va. Ah, aquí li han pitat? També aquí. No. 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 No sé, aquí, el 31? No és el Miqui, però el Miqui el 3 no... Sí, per això. Moltes Ha fotut moltes, sí. El 31, em sembla, en el Nil. El Nil, el Hielo. No. No, No, con la cabeza. t'has vist que se l'ha tret amb el cap? Hòstia, doncs quantes en porta? 4 o què? Què han marcat? Una? No, ja en portava una. Sí, què han marcat? Una? Ah, vale. Entrant, no? Molt bé, Aleix. Tranquilo, juguem. Va, macho. Va, tío, va. Hòstia, estem només a 10, ara?
Va, Joel. Aleix, Saba! Bé. Molt bé. No, Estem tirant per tirar, tio. entrem a dins, no anem a... No. Hem d'assegurar més el resultat. Sí. De 2 a 3. No. Va! Aquí a l'est, però hi ha 3. Bé. Va! Va, molt bé, Martí. Molt bé, Miqui. De l'Aleix, no? Els percentatges són aquests. Sí. 47%. Aleix, va! Bé, va! Molt bé. Quantes en porta? 2? Agafeu-li. Ara. Bé, Marc. Molt bé, Marc. No vulguis fer-ho tot. Fixa't, tio, ens hem posat un parcel aquí de... Sí. Aguanta, sense faltes! Sense faltes! Falta! Sí, ja pitat, ara falta. Sí. Home, bon dia, bona hora. Hombre! No va dir l'àrbit, diu, on està gaire el calendari? Sí. No poden començar fins que no vingui. No val, l'altre biscat. Joder! Va!
Salir línea. Como yo. No, pues sigue levanta tirado y tírate para atrás, coño. Por delante. Falta. Lástima. Ja tinc la feina feta. Oh. El suelo avui està fluixet, Bé. Menos mal. Una padrada, tío. 4 segons, aquí. 4 segons. S'ha de tirar. Ja, però ara té possibilitat de fer-ne. No, només un. Bueno, sí. Va. Vinga, un altre d'igual. Molt bé. Oh, pensava que entrava, Va.
Va, Vilassar, va! Manteca, manteca, tio. Manteca, xaval. Manteca, tio. Àrbitro. Tio, cada vegada que ens has pitat, igual, tio. Petit, però mal parit. Era técnica, tío, te inventa. Dile cómo hablas a los chicos. Si a ell li piques una tècnica, tu què tens de pitar? Mira que la... Estàs amb la torta, tio, va! Valents, hòstia! Julio, canvia que el 6 l'està insultant tota l'estona. El 6 l'està insultant. Corre, Josep, corre! Mira! Hòstia puta, veus? Estàs amb la torta, maco! Que va sortir ahir. Va, Martí, ànim! Joel, vigila amb el 6 que no para d'insultar. En aquell. Va, som-hi! No, treu-la, hòstia puta. Sense falta! Va! Estàs sol, tio. Va. Pase ràpid. Joder! Van massa embalats. Vale, chaval, va. Va, home! Joan, vinga, va, no para, Joan. Defensa. I tant, amic. Cap a dintre, al fill. No, home! S'han portat ell. Se n'ha portat un altre amb el cos. Déu meu. És que...
No. Malo ben fet, no? Mal executat, però... Falta! Home, tio! Joder, macho! Jo no sé què els... Déu meu. Va, Josep. Sí, home. Déu meu. No. I a sobre era falta, no? Perquè l'he fotut una hòstia a la cara. Manil. Sí, bueno, també val, eh? Compta igual que els altres, eh? ¡Falta, hombre! Este cuarto 3. Este cuarto van iguales, ¿eh? Sí, sí. Ya. Amb ell sí. Ahí sí. Déu meu. Va.
Sen, vamos. Ah, for. Aguanta, tranquilo. Tranquilo, hostia. No. Aguántalo, hostia. Queda un ataque. No. No, Miki. Molt bé. Aguanta, collons. Venga, Luca. Joder, tío, más puto fácil, tío. Ah, por. Què has ficat, abans o...? No són tiros, No, abans. No, perquè tio. no estava tirant. Ah, sí? Potser no estava tirant. No estava tirant. Para! Vamos, Ale, vamos, venga. Suelte, venga. Va, Luca. Luca, ven. Molt bé, Luca, molt bé. Tots són primers, tio. No fan falta de gent. No els hi piquen. ¡Vamos! ¡Vamos!
¿Eh? Vamos a iniciar otra vez. No, ni jo, no? Però bueno, guardarà pels 2 últims minuts. No. ¡Salta, tío! ¡Hombre! ¡Joder! Tío. Brazos de arriba. Molt bé, Miki. Molt bé, Miki. No. Ara hauria de fer tiradors, eh? Vamos. Va, Josep. Tio, t'inventes el que no hi ha, macho. Seguim. No poden cobrir. Ara. No.
Va, Joel, no et queixis, home. Eh? Falta! Deixa-la, deixa-la. Què dius? Tio! Què dius? No vulguis fer creure el que no és, tio. Sempre has de ser el protagonista, tu, noi. Déu meu. Hòstia puta, Alex. Falta. ¿Qué pasa, tío? ¿Tiene el hielo? No. Més a prop. Hòstia puta, ara falta. Sí, sí, i tant. I tant que els hi regala 2 punts. I tant. Havia pitat, però bueno. Sí, sí. Jo s'havia acabat el temps. Són marulleros, no? Que són? Són marulleros, no? Nosaltres. Com nosaltres. Va, Nil, molt bé, Nil. Nil, molt bé. Molt bé, Nil. Necessitem aquest...
Sì, ma. Ciao,